Tordera, el municipi maresmenc amb renda per càpita més baixa. Una renda per càpita de 14.600 euros per habitant, que és un indicador per valorar quina és la riquesa econòmica del territori. Tordera, doncs, és el poble amb la renda més baixa de la comarca. Li segueixen Pineda de Mar amb 14.800, Calella, Malgrat i la capital, Mataró. A l'altra cara de la moneda trobem Alella i Cabrils, les quals encapçalen el rànquing amb una renda de 27.600 euros per habitant. Segons dades del Consell Comarcal del Maresme, la comarca està entre les 5 amb la renda més elevada de Catalunya, amb una mitjana de 18.400 euros per habitant, que es diferencia en 4.000 amb la xifra tordarenca.